El Festival de Patinatge Artístic del CPA Olot ha venut gairebé totes les entrades per les dues sessions del dia 1 de juny. Les cues per comprar les entrades s'han format des de 3 hores abans de l'obertura de Can Trinxeria, on han estat a la venda durant aquests 2 dies. En el festival també es representarà el ball No hi ha res impossible, que li ha donat el campionat europeu al grup Showgrand. Sí, sí.